Hola, què tal? Bon dimecres. Temps calorós, el que hem tingut tota aquesta setmana i, de fet, el que encara tindrem al llarg d'aquesta tarda, més de 30 graus a gran part de la comarca. I tot plegat amb núvols que no han estat gaire destacables. Ahir, a l'Alt Pirineu, és on teníem tempestes més fortes. Alguns núvols que sí que podia copsar, per exemple, des de Sant Pere Màrtir, en Joan Arespa, i alguns núvolets poc importants, en aquest cas també vistos des d'Olot per en Jordi Cuesta. Alguns núvols que han anat pintant el cel i que encara el pintaran aquesta tarda, perquè no esperem que hi hagi grans tempestes a la nostra comarca. Núvols una mica més gruixuts cap a l'Alta Garrotxa, sí, ja cap al vessant francès, bàsicament, i també algun núvol més potent cap al Puigdecalm i Rodalies, amb alguna gotellada, però gran part de la Garrotxa no tindrà tempestes aquesta tarda i sí una bona temperatura. Estarem parlant d'una calor destacable, màximes de 30 a 34 graus a gran part de viles garrotxines. Pel que fa a dijous, canvi de situació, vindran més núvols, però poca pluja en el cas de la nostra comarca. Estarem al marge de les tempestes més fortes, que sí que cauran cap a ponent de Catalunya, i a casa nostra ens arribaran les escorrialles d'aquesta pertorbació, algun ruixat, sobretot a partir del migdia, primeres hores de la tarda, s'escamparan de sud a nord, però no esperem que caigui gran quantitat d'aigua. El que sí que podem dir és que de dijous notarem menys calor, una temperatura que ja quedarà per sota dels 30 graus de màxima. Igualment, l'ambient serà xafogós, una màxima encara de 28 graus a Olot, també a Besalú o a Santa Pau, 27 graus a les Planes d'Hostoles i la Vall de Bianya. I al matí, que no serà pas fred, tot el contrari. Una mínima, per exemple, de 18 graus a Olot, 19 cap a Montagut, una temperatura de 19 graus també a Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, dijous, de força núvols, d'alguns ruixadets, sobretot quan més cap a l'interior, i serà la Cerdanya, on tindrem tempestes més fortes. A prop del mar, molt poca pluja. El que sí que es reforçarà és el vent de llevant o de gregal, que farà que hi hagi mala mar, sobretot a partir de demà al migdia. A tot arreu baixa la temperatura. I en vista ja el divendres i el dissabte, dies fluctuants, torna a pujar la temperatura força el divendres per baixar una mica dissabte. Igualment, xafogó és el que notarem a finals de setmana. I amb alguns ruixadets que a la nostra comarca seran més probables de cara a dissabte. Però poca pluja. No estarem parlant que la Garrotxa sigui de les zones més regades els propers dies. Com sí que ho era ahir, la Cerdanya. Déu-n'hi-do la pedregada que hi va descarregar a Puigcerdà. Amb aquestes cortines de precipitació ens acomiadem. Imatge que ens envia des de la capital sardana, Antoni Lora.